totes les famílies de Catalunya, que, com el meu cas, a casa seva, la seva mare era catalana i són catalanoparlants, poden estudiar des de que són nens petits en català. I resulta que totes aquelles famílies que a casa seva són castellanoparlants, aquest és un dret que no tenen reconegut. Perquè resulta, acabo, perquè resulta que el calendari setmanal d'una escola diu que hi ha 24 hores de català i 3 de castellà. I la que una sentència deia que el govern de Catalunya, del que no té cap responsabilitat el senyor Sol, ha incomplert absolutament, d'acord amb Junts per Catalunya i el PSC, és que això passés a ser 21 a 6. I no veig on estava el risc pel català. A veure, Joan, que és exactament el que ahir reclamava la gent que estava allà i que el senyor Pau... Un moment, senyor Rahola. Totes les cares públiques que defenseu tota aquesta patrulella, esteu amb projectes ideològics. Però si tu te'n vas anar a Waterloo amb la bandera espanyola, punyeta, de què parlem? És que parlem d'aquesta gent. Evidentment, però no l'he traspassat a l'escola. No, jo formo part d'un consens que ve de molts anys. Ah, sí? El que t'he de dir, Joan, és que tots els que esteu, els ciutadans, els Voxos i els Peperos, no parlis de famílies, home, que són tots els vostres, home, que el pare de Canet és de Ciutadans, no fotem, home, no fotem. Un moment. És una manipulació ideològica, és una manipulació ideològica. Esteu fent ideologia perquè sou nacionalistes espanyols histèrics amb el català. I com esteu histèrics amb el català, hem de treure la bandera d'Espanya. Senyora Rahola, no vagis amb el plan de català tranquil·lo, perquè ets un català molt radical, ets un nacionalista espanyol molt radical. Senyora Rahola, els convoque... No, amb ell no cal que el convoquis més, home, no fotem. Acaba de dir que sóc un radical, però ella m'exclou. Independència! Independència!